Hola, bona tarda, som la Marta Domínguez I la Marta Cardoso? i us ensenyem aquesta guia que ens mostra les diferents possibilitats a nivell educatiu que tenim després de l'ESO. Esperem que us serveixi i que us agradi. Doncs aquí tenim un recull de quines són les coses que es poden fer en acabar l'ESO. Doncs podem continuar estudiant, incorporar-nos al món laboral amb dues coses, és a dir, treballar i estudiar, o bé no fer res. Que és la pitjor opció. Per descomptat, doncs la primera seria la millor opció i depèn de la situació de cadascú, doncs la tercera situació seria la preferible, després de seguir estudiant. Aquí davant tenim un mapa de la ruta, tot el que podem fer després de l'ESO. Com veiem aquí, quan acabem l'ESO tenim accés al batxillerat o a l'accés a cicles formatius, sense fer cap tipus de curs d'accés. Batxillerat ens dona accés a fer les PAU, que són les proves de selectivitat, i segons la nota de tall podrem accedir a un grau universitari. També, si fem el batxillerat, després de fer aquests 2 anys, tenim accés a fer un cicle formatiu de grau superior sense fer curs d'accés. L'altra opció que tenim després d'acabar l'ESO és el cicle formatiu. En aquest cas entrarem en els 2 cursos de cicle formatiu com de batxillerat. El requisit és tenir el graduat de l'ESO. Quan fem un cicle formatiu de grau mig i volem continuar estudiant cap a un cicle formatiu de grau superior, ens demanaran un curs d'accés al cicle superior, que són uns 2 anys. Si no tenim el certificat d'ESO, podem optar a fer un programa de formació i inserció. Gràcies a aquest programa d'informació i inserció, a través d'altres proves, ens podem tornar a introduir en un cicle formatiu. Ara, a continuació, parlarem d'aquestes 3 opcions de manera més exhaustiva. Molt bé, doncs coses que hem de tenir en compte per triar una opció o una altra, no? Un camí o un altre. Doncs les meves habilitats i les meves capacitats, les vocacions, no? La situació personal i familiar de cadascú, les necessitats també de cadascú, les opcions que m'ofereixen a l'entorn més proper o doncs, si al meu entorn doncs, és difícil accedir a segons quin grau i em suposa un esforç moure'm o desplaçar-me a qualsevol tipus de centre que facin aquell grau que m'interessa, doncs potser m'interessa esperar-me a que ho pugui fer. I després a què és el que jo li dono més d'importància en aquell moment. Respecte a les habilitats i capacitats, podem destacar que segons el que se't doni bé, com és, per exemple, una persona que no se li donen bé les matèries científiques, doncs no triï una sortida postobligatòria que tingui alguna relació, perquè llavors segurament hi haurà algun fracàs. Llavors hem de ser realistes. Tot això, totes aquestes mesures, són mesures en les que la persona ha de ser realista amb allò que triarem en els estudis postobligatoris. Per tant, a partir d'aquí, a partir de totes aquestes informacions i a partir d'aquestes característiques, no? I d'aquesta reflexió que hem de fer, doncs podem optar per fer un batxillerat, no? Com hem vist abans a l'altra diapositiva, per fer cicles formatius, per fer PFIs, que són programes de formació i inserció, o en el cas d'alumnes que no tinguin l'ESO i tinguin més de 18 anys, no? Doncs 16 anys. Més de 16 anys, a incorporar-se a l'escola d'adults per intentar treure's el títol de l'ESO. Molt bé, doncs la primera opció que tenim és el batxillerat, que és una formació bàsicament teòrica i és per a aquells alumnes que realment tenen molt clar que volen fer un estudi universitari. El requisit d'accés és tenir el graduat del NESO i llavors hi ha 3 modalitats, que és els arts, les humanitats o les ciències socials, i les ciències i les tecnologies. Segons les teves habilitats, les teves aptituds, hauràs de triar un o un altre. En cada una de les diapositives hem inclòs un enllaç en el que ens adreça a una pàgina web de la Generalitat que explicarem detalladament ara, però només el tema de batxillerat. Molt bé, un cop entrem en aquesta pàgina web, que és estudiar.gencat.cat, podem triar l'estudi que volem fer. En aquest cas hem seleccionat el batxillerat i llavors un cop en el batxillerat, formació general, que serveix al batxillerat, podem triar la vinculació amb els estudis de música i dansa i un canvi de modalitat. Ens interessa
Això és la descripció, que és més o menys el que m'he explicat abans. Les modalitats són aquestes tres: humanitats, ciències socials i ciència i tecnologia. De cada modalitat ens explicarà on el podem cursar, podem seleccionar la comarca, en aquest cas Vallès Oriental. Llavors, aquí en tots els municipis on podem cursar el batxillerat a prop del nostre domicili. Llavors, un cop ja tenim seleccionat on volem cursar-ho, tenim els continguts i de cada modalitat ens presentaran les matèries de primer curs, que seran matèries comunes, que les tenim aquí, tots els batxillerats faran les mateixes matèries. Les matèries de modalitat no les farem totes, sinó que es triaran algunes, i les matèries específiques. També ens presenten les matèries de segon curs, igual, les matèries comunes, les matèries de modalitat i les matèries específiques. Aquelles matèries que estan amb el símbol del 2 vol dir que són de continuació de l'altre curs. Això, amb aquesta pàgina podem veure la formació professional també, però la diferència entre la formació professional i el batxillerat és que la formació professional va a famílies professionals. Llavors tenim els itineraris. En segons què volem fer, ens hem de ficar la família professional i aquí, per exemple, si ens fiquem serveis socials i la comunitat, t'explica que aquest és de grau mitjà i els de grau superior. És a dir, que si tu curses un grau de formació professional de grau mitjà, per continuar l'itinerari has de fer un curs formatiu de la mateixa família professional de grau superior. Llavors, si tu cliques a qualsevol cicle, pots saber on ho fan, els continguts del cicle, o sigui, les hores, les matèries, com accedir, quins tràmits i quina continuïtat tens. Molt bé, doncs de la mateixa manera que hem vist la diapositiva que parla del batxillerat, tenim també una diapositiva presentada pels cicles formatius que m'explica quins són els requisits d'accés, que són bàsicament tenir el títol de graduat en educació secundària obligatòria i haver superat els mòduls obligatoris d'un programa de qualificació professional inicial que acostumen a coincidir amb les matèries instrumentals. En aquesta mateixa diapositiva també disposeu de l'enllaç que ens portaria a la pàgina web que acabem de visualitzar, que ja hem vist, però que aquí és específic d'aquest tema. A continuació ens apareix la mateixa informació respecte als cicles formatius de grau superior, quins són els requisits, i per acabar, els programes de formació i inserció, els PFIs, què són i quins són els requisits d'accés. I també teniu una pàgina web que ens porta aquesta pàgina que acabem de visualitzar de GenCat, que ens dona explicacions. A diferència d'altres ensenyaments, com acabem de veure, aquest és un ensenyament on hi poden accedir alumnes que no tinguin el graduat de l'ESO. L'important de tota aquesta presentació és explicar als alumnes que l'important és no sortir del sistema educatiu i que sempre el sistema educatiu és una xarxa que podem anar endavant, podem anar endarrere i que el més important és poder continuar els estudis després de l'obligatorietat, podem fer uns estudis postobligatoris i que tenim tot un mapa, una ruta acadèmica com us acabem d'explicar. Bé, això és tot. Esperem que aquesta presentació us sigui d'utilitat i per qualsevol consulta estem amb la Marta Cardoso i la Marta Domínguez. Gràcies. Gràcies.